esta segona part del tema de modificació de proteïnes anem a dedicar-li l'estudi d'una proteïna molt especial, com és la GFP. La GFP és una proteïna que molt probablement gastareu en la vostra vida professional i per això vaig a dedicar-li aquesta part important del tema. La història de la GFP, sabeu que és l'acrònim de la Green Fluorescence Protein, comença en els anys 60, quan Osamu Shimomura va purificar per primera vegada una proteïna fluorescent de la medusa Aequorea victoria. Des d'aquest moment se van intentar entendre com funcionava la seva fluorescència, per què era fluorescent la proteïna, i uns anys més tard Martin Chalfie va aconseguir demostrar que se podia utilitzar com una etiqueta luminosa en teixits biològics, la qual cosa va representar una revolució i que en el desenvolupament posterior d'altres investigadors va contribuir a que avui en dia pràcticament a qualsevol laboratori se gasti aquesta proteïna per a etiquetar altres proteïnes d'interès. Bé, com veu ahir, una de les característiques interessants de la GFP és que té fluorescència intrínseca, la qual cosa vol dir que no necessita cofactors ni substrats, és a dir, de manera intrínseca la proteïna pot tindre fluorescència. Realment, en els laboratoris haureu vist ja alguna purificació de GFP o alguns cultius bacterians expressant la proteïna i l'heu vista que quan l'heu posada sota una llum ultraviolada és fluorescent. Però en la medusa no n'hi ha llum ultraviolada. Aleshores, com és possible que siga fluorescent en Aequorea victoria? Perquè n'hi ha un fenomen en Aequorea victoria en el que la GFP agafa energia transferida per ressonància d'una altra proteïna que s'anomena aequorin. De manera que el procés seria, d'una manera simplificada, com teniu ara en la imatge, l'aequorina emet llum fluorescent que és absorbida a una longitud d'ona en la qual s'excita la proteïna de fluorescència verda i aleshores la GFP esdevé fluorescent. Com ocorre això? L'aequorina és una proteïna que utilitza calci per a la fluorescència, l'activar-se, com veieu ahir, i la unió del calci converteix l'aequorina inactiva en aequorina activa, s'excita el cromòfor de l'aequorina i això fa que emeta llum a una longitud d'ona al voltant de 470 nanòmetres i aquesta llum a 470 nanòmetres entra dins de l'espectre d'absorció de la GFP, l'excita i permet que emeta fluorescència a 508-510 nanòmetres, que és la que se recull en fluorescència. Com és possible aquest procés? Com és possible que la GFP emeta fluorescència sense haver d'unir ni cap cofactor, com ara, per exemple, el calci en el cas de l'Aequorea victoria, de l'aequorina, perdó. El fet que la GFP tinga fluorescència intrínseca ve donat en gran mesura per la seva estructura. En la imatge teniu l'estructura de la proteïna i, com veieu ahir, forma el que s'anomena des del punt de vista estructural un barril beta. Si vos fixeu, té unes dimensions molt estables, com veieu ahir, i aquest barril beta està format per 11 fulls beta que formen com una estructura cilíndrica, en la qual trobem també dues hèlixs alfa, una interna i una hèlix alfa més externa. Si mirem l'estructura de la proteïna d'una manera més esquemàtica, ahí teniu
com se disposarien els fulls beta i aquests dos hèlixs que us he dit, la interna que està inclinada per darrere de les fletxes que ja sabeu que simbolitzen els fulls beta. Tenim l'extrem aminoterminal en l'esquerra i, si seguiu la línia, veu quina és l'estructura, o millor dit, la distribució dels fulls beta en la seqüència de la proteïna fins a arribar a la seva extrem carboxiterminal. Per què és fluorescent aquesta proteïna? El barril beta dona unes característiques molt interessants perquè protegirà el cromòfor, que estarà format per uns àtoms que formen part d'aquesta hèlix alfa interna que teniu ahí representada en roig. I com vos dic, el barril beta protegeix el cromòfor de l'entorn, li crea un microentorn hidrofòbic que potencia la seva fluorescència. De manera que per a que la GFP, una vegada sintetitzada en les cèl·lules, esdevinga fluorescent, primer s'ha de sintetitzar la proteïna, després la proteïna ha d'adoptar l'estructura tridimensional que veu en la imatge de la dreta, i a continuació s'ha de formar el cromòfor, és a dir, la seqüència dels aminoàcids que estan implicats en la formació de l'estructura que dona la fluorescència, ha de sofrir unes reaccions que ara després veurem en detall i que permeten que el cromòfor es formi. A més, aquest cromòfor necessita un procés de maduració i modificació. Què vol dir això? El que vol dir des del punt de vista pràctic és que quan es sintetitza la proteïna encara no és fluorescent. Primer s'haurà de plegar i això té una cinètica, com veieu ahir, relativament lenta. Una vegada la proteïna ha adoptat l'estructura tridimensional, s'ha de formar el cromòfor en el seu interior i aquest cromòfor li costa un temps de madurar perquè ha de sofrir unes modificacions químiques que ara veurem. Amb això el que vull dir és que si alguna vegada heu d'expressar i purificar la GFP, heu de tindre en compte que n'hi ha que deixar-li un temps per a que tots aquests processos, que alguns d'ells, com veu ahir, tenen cinètica lenta, ocorren en l'extracte cel·lular. Bé, anem a veure l'estructura d'aquest cromòfor, que ja hem vist que és autocatalític, que és fluorescent en si mateixa. En ell estan implicats uns 7 aminoàcids d'eixa alfa hèlix central, com veieu ahir, i el grup que se forma és un 4 para hidroxibenzil, lidena, 5 imidazolina, com veu, i d'aixos 7 aminoàcids, que són els que en l'esquelet polipeptídic que teniu a la dreta estan representats en roig, els 3 més importants, que són els que van a formar realment el cromòfor, són la serina 65, la tirosina 66 i la glicina 67. Com veu ahir en la imatge, en realitat el que se necessita en la posició 65 és un aminoàcid hidroxilat, és a dir, que la substitució de serina per treonina dona també una proteïna fluorescent, és a dir, un cromòfor actiu. I el barril beta el que fa és protegir este cromòfor, fa que tinga un desplaçament d'estocs menut i un rendiment quàntic alt, i com també haureu estudiat probablement en mètodes, vos varen dir que en la fluorescència s'extingeix per oxigen, també este barril beta el que fa és protegir el cromòfor de l'oxigen, fent que tinga una major eficiència de fluorescència. El cromòfor, estos 3 aminoàcids, si parlem si focalitzem realment en la part química de la molècula en la qual radica la fluorescència, que és el que teniu ahí
més destacat sobre fons verd en la imatge de la dreta, aquests 3 aminoàcids han d'interaccionar amb alguns aminoàcids que es troben en l'interior del barril beta, com després veurem. Si veiem una imatge de l'estructura, podeu veure a l'esquerra com va l'esquelet polipeptídic, tindríeu els fulls beta representats de color morat, l'hèlix alfa en aquest cas se mostra en color verd i l'estructura del cromòfor en la part central de la imatge. I aquesta estructura, si l'agrandem i la veiem la teniu en la part de la dreta, doncs veureu que se forma aquesta disposició atòmica en l'espai entre, en aquest cas és una treonina en la posició 65, la tirosina en la posició 66 i la glicina en la posició 67. Per això s'ha de formar un nou enllaç covalent, que és això que teniu ahí indicat en la imatge, i això és una que se produeix durant la maduració del cromòfor. És a dir, els aminoàcids se sintetitzen en la proteïna de forma convencional i després ha de sofrir aquest procés de maduració. Anem a veure com es fa aquesta maduració, com es dona lloc la formació del cromòfor en la següent imatge. Ahí teniu que l'esquema de com té lloc la maduració. El primer que n'hi ha és un atac nucleofílic del nitrogen alfa de la glicina 67, que teniu ahí representat en una fletxa roja, l'atac nucleofílic, vos marca els aminoàcids per a que els tingueu més fàcil la localització. I ahí teniu la seqüència d'aminoàcids. El que teniu en la imatge com a R1 serien els aminoàcids precedents, des de l'1 fins a l'aminoàcid 64 de la seqüència, després vindria la serina 65, la tirosina 66, la glicina 67 i després torneu a veure ahí un R2, que són la resta d'aminoàcids des del 68 fins al 238 que té la proteïna. És una proteïna, com veieu, relativament menuda, només 238 aminoàcids, el que li dona un pes molecular del voltant de 25 quilodaltons. Bé, com se forma el cromòfor? El primer que ha d'ocórrer, com veu en la imatge, és una ciclació amb pèrdua d'una molècula d'aigua. La ciclació dona lloc a un anell d'imidazolidinona, que el teniu destacat en la imatge, i la formació d'aquest anell ha de continuar per a que madure el cromòfor amb una reacció d'oxidació i eliminació d'una molècula d'aigua. Amb això se genera un sistema, un enllaç que s'anomena sistema pi deslocalitzat, que genera la possibilitat de donar fluorescència a l'entorn. Este procés de maduració com hem vist abans, té una cinètica lenta. De fet, té una constant de pseudoprimer ordre, al voltant de 0,24, com veieu ahir, hores a la menys 1. I el que veieu és que és un procés que implica uns moviments atòmics que només se poden donar en l'interior del barril beta que hem vist abans. Si mirem els aminoàcids implicats en una altra imatge més dinàmica, com la que teniu en la part inferior, ahí teniu la seqüència d'aminoàcids. En el cas de la imatge que teniu en la part de baix, ja veieu que en lloc d'una serina és una treonina en la posició 65. Aquesta seria la posició extesa del pèptid, la que teniu a l'esquerra. N'hi ha uns rearreglaments, uns moviments de torsió que porten a les estructures que teniu en segona posició, que aboca
als aminoàcids a adoptar una estructura propensa a la formació d'aquest anell que implica la formació d'aquest nou enllaç que hem vist abans i que genera finalment el fluoròfor maur que teniu a la part de la dreta. Val a dir que este procés de maduració ha de tindre lloc en l'entorn protegit d'aquest barril beta que hem vist abans. I això com ho sabem? Doncs perquè altres proteïnes que tenen seqüències de serina, tirosina, glicina consecutives o treonina, tirosina i glicina no són fluorescents perquè no poden tindre aquesta ciclació i no tenen la tirosina en les característiques adequades d'oxidació per a donar fluoròfors. És a dir, necessitem de l'embolcall, se necessita de l'entorn de la regió del cromòfor per a que pugui ser fluorescent. Bé, per tindre una imatge més dinàmica del que està passant, i veureu de forma conjunta, doncs ahir tindríeu la mateixa una representació dels mateixos aminoàcids, teniu la serina 65, la tirosina 66 i la glicina 67, en les posicions que ocuparien inicialment quan se sintetitza la proteïna. El primer que ocorre és aquest atac nucleofílic que hem vist abans del nitrogen amina de la glicina 67. Això condueix a apropar els residus perquè se pugui formar aquest anell imidazolina, com teniu ahir, i que per a la seva consolidació ha d'haver la deshidratació de la que vos parlava abans, l'oxidació, l'eliminació de la molècula d'àuia i l'oxidació del residu per a donar lloc al cromòfor en condicions ja fluorescents. Bé, hem vist ací com aquests tres aminoàcids que formen el nucli del cromòfor han de sofrir rearreglos moleculars atòmics per a que tingui lloc la formació del cromòfor, però és important que tinguem present que no solament són importants aquests tres aminoàcids, sinó que també l'entorn de la proteïna. I això jo crec que es veu prou bé en aquesta imatge. De nou tenim en la part de dalt l'esquelet polipeptídic on tindríem la serina, la tirosina i la glicina i, com veieu ahir, n'hi ha 3 aminoàcids del barril beta, de l'interior del barril beta, com són la histidina 148, la glicina 94 i l'arginina 96, que us he destacat, que estabilitzen i deslocalitzen la càrrega del fluoròfor, és a dir, li donen estabilitat als grups. També és important la participació de l'hidroxil de la treonina 203 del barril beta perquè estableix una interacció per pont d'hidrogen amb la tirosina 66, de forma que estabilitza la forma fenolada que és la fluorescent de la proteïna. I, finalment, ahir teniu com la serina 65 interacciona, l'hidroxil de la serina 65 interacciona en la formació d'un pont d'hidrogen amb el glutàmic 222. Això fa que el glutàmic mantinga la forma iònica i aniònica, millor dit, i que inhibeixca la ionització de la tirosina 66 i això és el que afavoreix que estiga en la forma adequada per a donar la fluorescència. Com veieu, no solament són rellevants els 3 aminoàcids que formen el cromòfor, sinó també l'entorn que té el fluoròfor en l'interior d'aquest barril beta. Quines són les propietats fisicoquímiques de la GFP? És una proteïna, ahí teniu els seus espectres d'excitació en blau i l'espectre d'emissió en verd. Com veieu, com posa ahí, una proteïna que té un alt rendiment quàntic, una elevada fluorescència,
I això fa que tinga unes propietats que la facin molt estable i que siga molt útil per als estudis en biotecnologia en general o en qualsevol de les àrees de la bioquímica, la biologia cel·lular, etc. Per què? Doncs d'entrada perquè és una proteïna molt estable, és a dir, el plegament, tot i que ja hem vist que són cinètiques lentes, però s'adopta i una vegada la proteïna està plegada és molt estable, de fet és resistent a alguns tractaments amb agents desnaturalitzants, com puguen ser el clorur de guanidini o l'urea o l'SDS, òbviament no a condicions extremes, és a dir, no és estable a guanidini 6 molar o a urea 6 molar, però sí a condicions a concentracions d'agents desnaturalitzants que normalment desnaturalitzen la majoria de proteïnes. A més, és resistent a proteases, la qual cosa la fa molt interessant per a la seva purificació. A més, també és estable a temperatures relativament altes, si la tenim en tampons neutres, i és molt estable a variacions de pH. Això fa que complisca molts requisits que fan que la proteïna siga molt útil en els laboratoris d'investigació. Tot i que aquestes condicions, aquestes propietats fisicoquímiques la fan molt interessant, realment des del descobriment de la GFP molts laboratoris s'han dedicat a modificar-la per a millorar les seues característiques. De fet, el que més s'ha utilitzat per això, per a millorar-la, ha sigut la mutagènesi dirigida dels residus que estan directament implicats en la fluorescència, el que podríem anomenar entre cometes com a centre catalític. Les mutacions poden afectar tant als 3 aminoàcids dels quals hem estat parlant, la glicina, la tirosina i la serina, que us he comentat abans, però també als del seu entorn, en els quals ja sabeu que fan interaccions, ponts d'hidrogen o interaccions electrostàtiques que potencien la seva fluorescència. Aleshores, què és el que s'ha aconseguit amb aquestes modificacions? Doncs, per exemple, s'ha aconseguit donar-li més termostabilitat a la proteïna, és a dir, a fer-la més termostable encara, el qual té avantatges en processos de purificació, etc. Se l'ha augmentat la seva intensitat de fluorescència, s'han canviat codons per a que siguin compatibles amb l'organisme en el qual estem expressant les nostres proteïnes, és a dir, si volem expressar-la en coli, el que s'ha fet és compatibilitzar els codons per a utilitzar els més freqüents en coli i el mateix per a cèl·lules animals, etc. S'han eliminat introns, s'ha modificat l'espectre de les proteïnes i s'han aconseguit proteïnes que són més brillants, com la EGFP, que és la Enhanced Green Fluorescence Protein, que a més de ser més brillant és més ràpida en el seu plegament, és a dir, adopta l'estructura adequada i el cromòfor madura d'una forma més ràpida. Les versions actuals són més eficients, tenen un millor rendiment quàntic i són susceptibles d'utilitzar en experiments de fluorescència, d'energia de transferència de fluorescència per ressonància, com ara després veurem. De manera que ara el que tenim és tota una sèrie de proteïnes fluorescents. En l'actualitat n'hi ha moltes variants, hi ha més de 30 o 40 variants comercialitzades que emeten a distintes longituds d'ona. Això són simplement cultius de bacteris, de coli, que estan expressant una proteïna fluorescent de distint espectre. Llavors, ahir veieu que n'hi ha des de proteïnes roges fins grogues, blaves, verdes, en fi, hem completat una paleta molt interessant. I
Bueno, pues, des del punt de vista d'estructura de proteïnes, és interessant que sapigueu que s'han buscat, per similitud de seqüències en la GFP, altres proteïnes que puguen ser fluorescents i s'han trobat algunes variants que només tenint, com veieu ahir, entre un 26 i un 30% de similitud de seqüència, són fluorescents. I això el que vull enfatitzar és que vos adoneu que és l'estructura lo interessant, és a dir, que aquest cromòfor s'ha de formar dins d'aquest barril beta si les proteïnes donen aquesta estructura tridimensional, poden ser fluorescents i si no, no ho són. És l'estructura el que li dona la fluorescència. Bueno, en totes aquestes variants s'han fet coses molt xules, per exemple, gastant combinacions agafant distintes soques que expressen proteïnes de distints colors, ho pot, per exemple, plaquejar en una placa Petri i en cada estria fer estries de cultius de GFP que expressen distintes proteïnes fluorescents i se poden tindre plaques Petri tan xules quan les il·lumines en un transil·luminador com la que teniu ahir en la imatge, que és molt artística, com veieu. Bé, de versions de GFPs n'hi ha moltes que funcionen ja molt bé i així teniu simplement una taula per si alguna vegada voleu la informació de les que més freqüentment s'utilitzen i quines són les seues característiques dels espectres. Com veieu ahir, el que s'ha fet ha sigut optimitzar els espectres d'excitació i emissió per a fer proteïnes que tinguin característiques interessants, que siguin més brillants o que siguin més estables, etc. Si alguna vegada necessiteu les dades, ahí teniu quina és la longitud d'ona màxima d'excitació i quina és la longitud màxima d'emissió de probablement les proteïnes, les variants de la GFP que més comúment s'utilitzen. Això què permet? Permet, per exemple, tindre cultius cel·lulars en els que podem marcar distintes cèl·lules amb distintes proteïnes fluorescents i teniu alguna cosa com la imatge que teniu ahir a l'esquerra, que són de cultius en els quals poblacions cel·lulars expressen distintes GFPs. I en la part de la dreta teniu ahir combinacions de distintes GFPs dels seus espectres d'excitació i dels espectres d'emissió i combinant aquests espectres el que, com veurem ara després, permet fer estudis de fred, de transferència d'energia de fluorescència per ressonància. Vos haig de dir que moltes d'aquestes variants s'han obtingut o se van obtindre durant molt de temps en el laboratori de Roger Tsien, que juntament amb Chalfie i amb Shimomura, que vos he mencionat al principi, van estar guardonats en el Premi Nobel de Química l'any 2008. Desafortunadament, Tsien va morir fa poc i ara són les cases comercials ja les que comercialitzen les distintes proteïnes fluorescents. Bé, una vegada ja hem repassat quina és la rellevància de les proteïnes fluorescents, vaig a parlar-vos d'algunes aplicacions que estan basades bàsicament en les seues característiques. La imatge que teniu a la dreta és simplement per a que vegeu en una imatge fixa com és l'estructura del barril beta, en l'esquerra la visió lateral que hem vist abans i en la dreta una visió des de dalt perquè vegeu com el fluoròfor està perfectament en contacte amb els residus de l'interior del barril beta. Les característiques que fan que les aplicacions de la GFP han sigut moltíssimes en les últimes 2 o 3 dècades són la seva elevada sensibilitat, una alta especificitat, és molt fàcil de detectar i se pot detectar fusionant-la, que al cap i a la fi l'hem vista dins d'aquest tema perquè per a lo que es gasta és per a estudiar-la etiquetant altres proteïnes i aquest etiquetatge és no invasiu, el qual permet que se pugui utilitzar in vivo.
Si recordeu abans, al principi del tema vos he dit que la equorina, que és la proteïna que genera la bioluminescència que excita la GFP quan està en el seu entorn natural, en el seu medi natural dins d'Eucorea victoria, doncs l'eucorina necessitava calci per a excitar-se i això ha fet que s'hagi utilitzat per a estudis on el que volem és monitoritzar la concentració de calci. Diguem que l'eucorina, quan uneix calci, pot emetre fluorescència, com teniu ahí en l'esquema, i això excita la GFP que emet la fluorescència a aquests 510 nanòmetres de longitud d'ona que la caracteritza. Bé, també s'han fet aplicacions per a utilitzar la GFP per a monitoritzar el calci. Com s'ha fet això? Doncs això s'ha fet se va fer en una sèrie de dissenys que de fet són també del laboratori de Roger Tsien, que us acabo d'anomenar, i és el que s'anomena com a chameleons. Chameleons és un poc perquè canvien de color o poden canviar de color per la ressemblança als camaleons. Com són aquestes construccions? Són quimeres de variants de la GFP que estan unides per una proteïna, originalment per calmodulina, ara veureu per què, i que els canvis conformacionals de la calmodulina permeten que n'hi hagi procés de transferència d'energia de ressonància per fluorescència. Com que la calmodulina uneix calci, la concentració de calci serà rellevant per a que n'hi hagi o no transferència d'energia de fluorescència. Així, augments en la concentració de calci impliquen augments en el fred, en la transferència d'energia de fluorescència, quan posem dos variants de la GFP determinades. Abans de descriure-vos com se fan estos dissenys de proteïnes d'aquestes variants de la GFP, vaig a només fer-vos alguns comentaris de la rellevància dels estudis, perquè el fred realment és una tècnica que ens serveix per a veure distàncies atòmiques que són molt interessants des del punt de vista bioquímic o biotecnològic. Fixeu-vos que la transferència d'energia de fluorescència per ressonància pot anar a distàncies entre 20 i 100 Armstrongs, que més o menys jo us he posicionat ahir en el gràfic de l'esquerra a què correspondria això, i com veieu implica una zona que només és visible al microscopi electrònic, de manera que el que vull fer èmfasi és que permet estudiar molt més enllà del que ens permeten els microscopis òptics convencionals. Ja sabeu que els microscopis òptics convencionals tenen un límit de resolució que està al voltant dels 2.500 Armstrongs, i això és un límit que és un límit físic, és a dir, no es pot anar més enllà, de manera que si volem veure distàncies al voltant de 100 Armstrongs no ens serveixen els microscopis òptics, i o bé baixem a microscopia electrònica o bé podem utilitzar com a alternativa el fred. En què se basa el fred? Imagineu-vos que el que tenim són dos fluoròfors, que ahir els teniu representats de color blau claret, ciano, i de color groc, perquè les combinacions de les GFPs que se gasten per aquest tipus d'experiments són precisament la ciano i la groga. Si aquestes dues proteïnes estan a una distància relativament pròxima, aleshores la ciano és capaç de l'emissió de fluorescència de la ciano. Quan excitem a la longitud d'ona de la ciano, l'emissió de fluorescència de la ciano excita a la groga, i això fa que puguem recollir emissió de fluorescència a la longitud d'ona de la groga. Si aquesta distància passa un llindar,
que el teniu ahí representat de més de 1,5 R sub 0, R sub 0 és la distància mínima, això fa que no li arribi a la variant groga l'emissió de la fluorescència de la ciano, de manera que no tenim emissió de fluorescència a la longitud d'onda de la groga. Com veieu ahí en el gràfic, l'eficiència de l'energia de transferència té aquesta forma sigmoide, distàncies per baix d'aquest valor de 1, o millor dit, de 1,5 del quocient RR sub 0, fan que vegem processos de transferència d'energia de fluorescència i si estan a distàncies més llunyans no. Per què és això? El que teniu ara en la imatge són els espectres d'excitació i d'emissió de la ciano, en color ciano, de fet el d'excitació en línia contínua, el d'emissió en línia discontínua. I com veieu ahí, en groc teniu els espectres d'excitació i d'emissió de la yellow. En línia contínua l'excitació i en línia discontínua també l'emissió. Com veieu, he solapat de gris la zona en la que solapen l'emissió de la ciano en l'excitació o l'absorció de la yellow. De manera que la yellow pot agafar aquesta energia emesa per la ciano i emetre a la longitud d'ona major que la caracteritza. Ahí teniu les equacions que permeten fer càlculs per a quantificar aquests processos, però de manera conceptual el que a mi m'interessa és que sapigueu que això es pot utilitzar, per exemple, per a fer estudis d'interacció entre proteïnes. Fixeu-vos, la idea és, si jo tinc una proteïna X, que ahir la tenim representada en blau, i això la fusione a la variant de la GFP ciano, que és la que teniu ahí representada com a CFP, i la mesclem amb una altra proteïna que tenim fusionada a la yellow, que és una altra proteïna que la teniu ahí representada en roig, en l'oval roig fusionada a la yellow, si X i Y interaccionen entre elles, això fa que la ciano i la yellow estiguen suficientment a prop. Què passa entonces? Si la ciano i la yellow estan lluny, si excitem a la longitud d'ona de la ciano, el que fem és recollirem només fluorescència de la intensitat d'emissió de la ciano. En canvi, si estan prop, part de l'energia d'emissió de la ciano és absorbida per la yellow, per la groga, que s'excita i podem recollir emissió de fluorescència a la longitud d'ona de la groga. Per tant, es permet fer estudis d'interacció entre proteïnes, interacció entre proteïnes diferents, intermolecular. També s'ha aplicat això a estudis intramoleculars, és a dir, si una proteïna sofreix un plegament determinat, també pot fer que s'apropen, en l'esquema que teniu ara en la pantalla, les dues variants de la GFP i emetre energia de fluorescència. Per a què s'ha gastat això? Com ara veureu, per a fer sensors de calci, de fosforilació, per a detectar AMP cíclic, etc. Aleshores, el que anem a fer és veure com són aquestes construccions, com són les primeres Chameleon que se van fer en el laboratori de Roger Tsien, i l'estructura bàsica és la que teniu ara en la imatge. El que tindrem és la proteïna blava, que és la que hi teniu descrita com a donadora, i la proteïna groga, que és la que teniu descrita com a acceptora. I enmig tenim, en aquest cas, un sensor de calci. Què és el sensor de calci? En aquest cas concret, dels primers Chameleon, el que varen fer va ser utilitzar calmodulina, que és el que teniu ahí representat en verd, calmodulina, i la varen fusionar a un fragment d'una proteïna del bacteriòfag M13, i la idea que n'hi ha darrere d'aquestes construccions és que
calmodulina sofreix un canvi conformacional si n'hi ha calci. Si no n'hi ha calci en el medi, la proteïna, la calmodulina no se plega i aleshores si excitem a 430 nanòmetres, que és la longitud d'ona d'excitació de la ciano, el que recollim és l'espectre de fluorescència a la longitud d'ona d'emissió de la ciano, és a dir, no li arriba la fluorescència, no li arriba aquesta emissió de fluorescència a la groga i per tant excitant a 430 nanòmetres el que recollim és al voltant de 475 nanòmetres. Bé, si n'hi ha transferència d'energia de fluorescència, què és el que ocorrerà? Bueno, doncs el que hauria d'ocorrir és que tindríem menys emissió de fluorescència de la ciano, és a dir, hi hauria un quenching del donant, per dir-ho d'alguna manera, i d'altra banda veuríem que apareix una emissió a la longitud d'ona de l'acceptor. Anem a veure si això ocorre en realitat. El que s'espera és el següent, fixeu-vos, la calmodulina té 4 llocs d'unió per a calci. Si la calmodulina uneix calci, se plega, adopta un plegament, i en aquest plegament el que ocorre és que, si us fixeu en aquesta imatge, la ciano i la yellow estan més prop. De manera que, tot i que excitem a 430 nanòmetres, la ciano s'excita, emiteix, però part de l'emissió de fluorescència, fixeu-vos que ara la línia del blau claret no és tan intensa com abans, perquè part d'aquesta energia de fluorescència ha excitat a la yellow, que emet fluorescència a 535 nanòmetres, que és la seva emissió de fluorescència. Aquesta és la teoria. El que volia mostrar-vos ara és els experiments, les imatges reals publicades. Este va ser un article que se va publicar en Nature en els anys 90, i ahí teniu els espectres en absència de calci i en presència de calci. Aleshores, com sabem que el fred funciona? Perquè, si vos fixeu, el primer pic, que és el que està al voltant d'aixos 475 nanòmetres, quan n'hi ha calci, aquest primer pic se disminueix, és a dir, n'hi ha una baixada d'emissió de fluorescència al voltant dels 475 nanòmetres perquè part de l'emissió de fluorescència se n'ha anat a un altre lloc. On se n'ha anat aquesta energia? Bueno, doncs augmentar l'emissió de l'acceptor, que són aquests 535 nanòmetres que, com veieu ahir en l'esquemeta, augmenta el pic de fluorescència. De manera que, efectivament, aquestes proteïnes van demostrar, aquestes construccions van demostrar que se podia gastar la combinació de ciano i yellow per a fer estudis de transferència d'energia de fluorescència i que se podien utilitzar per a quantificar o detectar la presència de calci fins i tot intracel·lular. Ací teniu unes imatges de dinàmica molecular, d'estructures computacionals de la ciano i la yellow en ausència de calci. En roig teniu representada calmodulina i el fragment de M13 el que teniu representat ahir de color dorat. La ciano està en N-terminal i la yellow està en el costat carboxi terminal. Què és el que passa quan li afegim calci? Bueno, doncs quan s'afegeix calci a aquesta construcció, el que ocorre és que calmodulina uneix calci, sofreix el canvi conformacional que veieu ahir, els ions calci es podeu veure representats en verd, i això el que fa és que s'apropen la ciano i la yellow, de manera que l'emissió de fluorescència de la ciano la pot aprofitar la yellow per a excitar-se i emitir a la seva longitud d'ona. Bé, una altra aplicació que té o que ha tingut la GFP en els estudis de biotecnologia de proteïnes ha sigut una variant més recent que la transferència d'energia de fluorescència i que s'anomena com fluorescència per complementació bimolecular.
Què és la fluorescència per complementació bimolecular? Bé, doncs és una estratègia, una tecnologia que ha aparegut, com vos dic, de manera més recent i que consisteix en partir la GFP en dos dominis, els quals cap d'ells de manera independent és fluorescent, és a dir, se divideix la GFP en dos parts i aquestes dos parts poden fusionar-se a les proteïnes que volem estudiar. És a dir, en estudis en els quals volem saber si una proteïna X interacciona amb una proteïna Y, en lloc de fusionar, com abans hem vist, la ciano a la X i la yellow a la Y, doncs el que se fa és un tros de la GFP a la proteïna X i l'altre tros de la GFP a la proteïna Y. Si aquestes dues proteïnes X i Y interaccionen entre elles, aleshores se reconstituirà la GFP i tindrem fluorescència. D'acord? Bé, en aquest cas, clar, se passa de no haver fluorescència a haver fluorescència. Ja heu vist abans que els gràfics dels Chameleon, el que teníem són espectres que canviaven lleugerament. La idea del BIF, que és com se gasta com a acrònim la complementació de fluorescència, la idea del BIF és que tinguem una resposta més clara, més evident. Este seria un esquema, per exemple, del que us estava dient. Imagineu volem saber si la proteïna A, en aquest esquema, interacciona amb la proteïna B. Per això el que fem és fusionar-li un tros de la GFP, o en aquest cas la YB perquè és gastar la yellow, un tros de la GFP, l'N-terminal, fusionat a la proteïna A, el tros C-terminal fusionat a la proteïna B. Si A i B interaccionen entre elles, això apropa els dos fragments N i C terminal de la GFP i reconstitueix la fluorescència i per això la teniu verda en l'esquema. Jo crec que en aquest esquema se veu un poc millor. El que tenim és una proteïna A fusionada a una part de la GFP, que per ella sola no és fluorescent, la proteïna B fusionada a l'extrem C-terminal de la proteïna verda, i si aquestes dues proteïnes se fusionen, com veieu, s'apropen els dos trossos de la GFP, se reensambla la proteïna i això fa que siga fluorescent, com s'observa en la imatge de la dreta. Normalment se gasta la variant groga o una variant groga més actual o modificada per a fer-la més brillant, que anomenem com a Venus. I així teniu les imatges de l'extrem aminoterminal de Venus, que són els 155 primers aminoàcids, això és el que se veu en la imatge superior de l'esquerra, i després la resta dels aminoàcids de Venus, que du des de l'aminoàcid 155 fins al final de la proteïna, que, si recordeu, tenia 238 aminoàcids. Val la pena prestar atenció als esquemes que teniu en la part central, perquè els aminoàcids 1 al 55 impliquen les 7 primers fulls beta i les hèlixs de la proteïna. La part C-terminal són només 4 fulls beta de la proteïna que ells teniu representats en roig. Quan la Venus se reensambla, tornarà a tindre fluorescència i seria la combinació que teniu ahir entre les fletxes grogues, roges i les hèlixs representades en rectangles de color blau. Si volem saber si dos proteïnes interaccionen, el que teniu ahir representat com a bait i com a prey, si volem saber si aquestes dues proteïnes interaccionen entre elles, el que fem és fusionar-les, una a la part N-terminal de la GFP, o de la YFP, dona igual, i l'altra a la part C-terminal. Si aquestes dues proteïnes interaccionen entre elles, la GFP se reensambla i és fluorescent. Per a que vegeu aquestes aplicacions, us he portat uns experiments que hem fet nosaltres al laboratori gastant la Venus com
com a proteïna fluorescent, i el que fem és algo semblant al que heu vist abans, fusionar l'N-terminal de Venus a una proteïna o una regió de la proteïna que volem saber si interacciona amb una altra. Per altra banda, el que fem és fusionar la part C-terminal, el que teniu ahí com a VC, fusionar-lo amb un altre domini de proteïna que volem saber si interacciona. En el nostre cas, el que vàrem fer va ser fusionar-ho a segments transmembrana, perquè el que ens interessava era saber si els segments transmembrana podien interaccionar entre ells. L'expressió d'aquestes construccions tindria una apariència com la que veu ahí. Tenim en el costat de l'esquerra la part N-terminal de la proteïna fluorescent fusionada a un segment transmembrana i a la part de la dreta la part C-terminal de la proteïna fluorescent fusionada a un altre segment transmembrana. Per elles a soles les parts N i C terminal no se reconstitueixen a menys que s'apropen suficientment a l'espai. Per apropar-se han d'interaccionar els altres segments de la proteïna, en aquest cas els segments transmembrana. Si això ocorre, en realitat els segments transmembrana aniran a la membrana i en la membrana interaccionaran entre ells mostrant la reconstitució de la proteïna fluorescent i donant-nos la fluorescència. El que farem va ser fusionar distints segments transmembrana de distintes proteïnes apoptòtiques. No val la pena entrar ara a quin era l'objectiu, sinó simplement que vegeu els experiments. I com veieu, les imatges, 3 segments transmembrana de 3 proteïnes apoptòtiques diferents, BCL2, BCLXL i VAX, els 3 mostren fluorescència de forma clara. A més, aquesta fluorescència, aquestes proteïnes, realment on s'inserten són en membranes dels mitocondris, la membrana externa mitocondrial, i vam demostrar que efectivament la fluorescència ocorria en els mitocondris gastant els marcadors adequats. En la part de baix teniu els Western blots que demostren que les concentracions de proteïnes són equivalents en tots els casos. Bé, la GFP, com esteu veient, se pot gastar per a multitud d'aplicacions. Us vaig parlar en la primera part d'aquest mateix tema que se podien fer fusions a proteïnes o a algunes activitats enzimàtiques per a determinar estructura de proteïnes, en concret per a determinar la topologia d'algunes proteïnes de membrana, i el que hem fet ha sigut també aplicar, nosaltres i altres laboratoris, aplicar la GFP a estudis d'estructura de proteïnes de membrana. Vos he portat un parell d'exemples d'alguns estudis que hem fet al laboratori, per exemple, per a determinar l'orientació d'una proteïna de membrana d'un virus de plantes, el virus que fa marques necròtiques en el meló. Este virus codifica per a molt poques proteïnes. Una d'elles participa en el moviment de l'RNA viral d'una cèl·lula a una altra i quan nosaltres vàrem fer aquests estudis no se sabia com podia aquesta proteïna unir l'RNA i traslladar-se d'una cèl·lula a una altra. Bé, nosaltres teníem la hipòtesi que això ho havia de fer associant-se a membranes i era important saber quina era la topologia d'aquesta proteïna en membrana. I utilitzàvem la GFP pel que teniu en la imatge. Si us fixeu, la GFP té una característica interessant i és que se plega i adopta l'estructura adequada per a ser fluorescent si està orientada al citosol, però en bacteris no adopta la seva estructura nativa si està orientada a la part citoplasmàtica. De manera que si fem fusions de la GFP a altres proteïnes, podem detectar a on queda la GFP, si en la part citosòlica o en la part periplasmàtica, només veient si n'hi ha o no n'hi ha fluorescència. Això és el que vàrem fer, primer per a posar a punt
els assajos en una proteïna model, que nosaltres sabíem que tenia una orientació determinada, és l'esquema de la part de l'esquerra, és una proteïna que té l'orientació que veu ahir, té 2 segments transmembrana, i la part C-terminal està orientada al periplasma. Doncs bé, si a aquesta part C-terminal li fusionem la GFP, la quimera no seria fluorescent. En canvi, si la proteïna té l'orientació contrària, en la qual l'extrem C-terminal de la proteïna està orientat cap al citosol, aleshores la GFP adoptaria l'estructura adequada i seria fluorescent. El primer que vàrem fer va ser demostrar que les fusions de la GFP a aquestes proteïnes de membrana s'expressaven de manera semblant, i teniu simplement els gels d'electroforesis, en els que en la tercera carrera teniu les proteïnes purificades, que més o menys les dues s'expressen igual, la que té l'orientació de l'esquerra i la que té l'orientació de la dreta, i quan mirem la fluorescència el que veiem és que la construcció de l'esquerra no és fluorescent. Ahí teniu les imatges de coli del confocal per a que vegeu que les cèl·lules sí que estan, tot i que no són fluorescents. En canvi, quan la que expressem és la construcció de la dreta, que li diem invertida, d'ahir el INF que teniu en la imatge, doncs ahir podeu veure clarament com les cèl·lules sí que són fluorescents. Això ens permet veure que efectivament la GFP és fluorescent només si està en el citosol, però no si està en el periplasma. Aleshores el que vam fer va ser agarrar la nostra proteïna problema, aquesta proteïna de moviment, i estudiar-la, fusionar-li la GFP i veure quina era la seva expressió i la seva fluorescència. Però abans d'això vam utilitzar algoritmes per a la predicció de topologia, i ahí teniu un d'estos programes de predicció. Aquesta és una proteïna relativament menuda, té poc més de 60 aminoàcids, i com veieu el programa predia en una elevada probabilitat que la proteïna tenia un únic segment transmembrana, veu ahir que és la zona en roig. A més, este programa prediu l'orientació, i el que prediu és que l'N-terminal de la proteïna estaria orientada al citosol i el C-terminal estaria orientat cap a fora. Si això fos així, la nostra construcció no hauria de ser fluorescent. Aleshores, vam fer la fusió entre la nostra proteïna i la GFP, la carrera 3 veieu la proteïna purificada, i quan analitzàrem la fluorescència efectivament veiem que no era fluorescent. Això apuntava a que la proteïna tenia aquesta orientació N-terminal citosòlic, C-terminal periplasmàtica. Però, clar, per convèncer realment els revisors, vam haver de pensar en com demostrar que estava funcionant tot bé, i per això el que vam fer va ser invertir la topologia o intentar invertir, millor dit, la topologia de la nostra proteïna, afegint-li una sèrie de càrregues positives en el costat C-terminal del segment transmembrana, perquè una de les poques coses que sembla que s'han clarament establert en l'estudi de la topologia de proteïnes de membrana és que n'hi ha una major presència de residus carregats positivament en la part citoplasmàtica de la membrana, com veieu ahir. De manera que el que vam fer va ser afegir-li 3 lisines en el costat C-terminal del segment transmembrana, expressar la proteïna, ahir teniu la proteïna expressada en la tercera carrera en els gels d'electroforesis, i ahir teniu la fluorescència, com se mostra que la proteïna és fluorescent. Això vol dir que efectivament la proteïna té una orientació N-terminal, C-terminal, N-terminal citoplasmàtica, C-terminal fora de la cèl·lula. I, aquests experiments són fàcils de seguir, fins i tot en líquid, com veu ahir, els espectres de fluorescència. També hem utilitzat la GFP no solament per a estudis en bacteris, sinó que també l'hem utilitzat per a estudis en eucariotes, en concret en Saccharomyces cerevisiae, i l'hem utilitzada en aquest cas concret que vaig a descriure-vos per a estudiar quina és la topologia d'una proteïna que està associada al translocó.
ja hem vist un poc què és el translocó en temes anteriors. Bueno, doncs, en aquest cas, el translocó és un complex proteic, multiproteic, com sabeu, que té altres proteïnes associades i una d'aquestes proteïnes és un complex que s'anomena TRAP. I dins d'aquest complex n'hi ha una subunitat, la subunitat de gamma, que no sabia quants segments transmembrana tenia, no està resolta la seva estructura. Aleshores, què és el que vàrem fer? Bé, doncs així vàrem utilitzar un truc per a tindre un positiu i un negatiu en el mateix experiment. Fixeu-vos, el que farem és agafar una versió agafar la GFP i fer un mutant en la GFP en el qual li introduirem una diana de glicosilació. La N és una asparagina i la introducció de l'asparagina a la posició 170 de la seqüència de la proteïna ubica en la seqüència de la proteïna de la GFP una diana de glicosilació. Aleshores, les nostres construccions són com les que veu ací. La subunitat gamma és una proteïna de 185 aminoàcids i el que farem és fusionar-li en C-terminal la GFP. Però ara, aquesta GFP que veieu ahí que té una diana de glicosilació. Quina és la idea d'això? Bé, doncs la idea d'això es recull en aquest esquema. Fixeu-vos, la proteïna tenia, els programes de predicció predien un número de segments transmembrana que podia arribar fins a 4 i nosaltres volíem demostrar si efectivament tenia 4 segments transmembrana i l'orientació era amb els dos extrems en eix terminal al citosol. De manera que el que farem és distintes construccions de la proteïna a les que li afegirem la GFP a distints llocs. Fixeu-vos. En l'esquemeta que teniu a l'esquerra el que se va fer és una fusió de la GFP darrere de l'aminoàcid 161, que això és sense tindre la quarta regió hidrofòbica, el quart segment transmembrana. De manera que si ahir li fusionem la GFP, que la teniu representada en gris, i l'orientació és la que veieu ahir, el que tindríem és que la GFP se glicosilaria. Fixeu-vos que se glicosilaria i no seria fluorescent. Mentre que si fusionem la GFP al final de la seqüència de la subunitat gamma, que és darrere de l'aminoàcid 185, i inclou aquest quart segment transmembrana, com veieu ahir, aleshores la GFP quedaria ubicada a la part citoplasmàtica i llavors passarien dues coses. Una, que seria fluorescent, i dos, que no se podria glicosilar, si recordeu el que us vaig explicar en la primera part d'aquest mateix tema. Aleshores, els experiments, primer el que mirarem va ser el grau de glicosilació i així teniu, per exemple, en la part de l'esquerra, la GFP, quan expressem les quimeres amb la GFP fusionada darrere de l'aminoàcid 161, ahir veieu una mobilitat electroforètica un poquet més retrasada en la primera carrera i això és perquè n'hi ha sucres. Com sabem que són sucres? Perquè hem tractat la segona carrera amb endoglicosidasa, és a dir, que elimina els sucres. I com veieu, al tractar-la en endoglicosidasa, la mobilitat electroforètica avança un poquet més, és a dir, la proteïna és un poquet més menuda, el qual vol dir que hem eliminat els sucres. Això que ens està dient que les fusions en la posició 161 són glicosilables. És a dir, la GFP quedaria en la part orientada cap al lumen. Mentre que si fem la fusió en la part, al final de la subunitat gamma, en l'aminoàcid 185, el que veiem és que la mobilitat electroforètica no canvia quan li afegim l'endoglicosidasa, és a dir, que no estava glicosilada. Per tant, això demostra que probablement la GFP està orientada cap al citoplasma. Bé, com que podíem veure també el llevat en el microscopi, hi teniu els resultats de microscopia com en la columna de l'esquerra
les construccions que tenen la GFP fusionada darrere de l'aminoàcid 161 no són fluorescents, mentre que les que tenen la GFP fusionada al final de la seqüència de la proteïna sí que són fluorescents, demostrant que la part C-terminal de la proteïna efectivament està orientada cap al citosol. Bé, són només un parell d'exemples per a que vegeu que la GFP és molt útil per a estudis molt variats i ja només em queda resumir un poc el que hem vist en aquest tema. Recordeu per tot el que hem vist que la GFP és un gen reporter o marca etiquetar que es gasta per etiquetar en qualsevol sistema, en E. coli, en Saccharomyces, en Drosophila, en C. elegans, en peixos, en virus, en cèl·lules de mamífer, en plantes, en tots els laboratoris pràcticament se gasta la GFP com a etiqueta. Permet la seva localització citoplasmàtica, on està en el citoplasma, si està unit a mitocondris, com heu vist abans, o si té alguna altra distribució. És molt poc tòxica, és molt fàcil de visualitzar i és molt fàcil de quantificar. Ahí teniu una imatge d'uns ratolins que l'expressen en les cèl·lules de l'epiteli i si il·luminem els ratolins són totalment verds per a que vegeu que és molt fàcil de veure. També a nivell cel·lular, com heu vist en alguns dels exemples anteriors. Qualsevol fusió de la GFP ens serveix per a monitoritzar, per exemple, la transferència gènica, per a seguir linatges cel·lulars. Les fusions se poden fer tant en l'extrem aminoterminal, que és el que teniu ahí en la imatge, com al C-terminal, que és com el que us mostre ara en la imatge i el que acabem de veure en els exemples anteriors. Permet també els estudis d'interacció entre proteïnes, bé siga per fred o bé siga per complementació bimolecular i, com heu vist, estudis topològics en proteïnes de membrana. Com vos dia, segurament aquesta és una de les proteïnes que probablement en el vostre futur manipulareu per a modificar altres proteïnes. I amb això acabem este tema 11. Moltes gràcies.